La primera prova runner de l'any, que se celebra diumenge que ve 14 de gener, serà la 10K Valen Ibercaja. La prova, inclosa en el calendari runner nacional i internacional, donarà començament a les 9.30 hores i l'eixida s'efectuarà des del passeig de l'Albereda. A més, l'organització ha fet un esforç per atraure una vintena de corredors d'elit, on fins a 5 d'ells participaran este diumenge, tenen una marca de 10.000 metres per baix dels 28 minuts. La regidora d'esports, Maite Girau, ha felicitat a l'organització per la trajectòria al llarg d'estos 10 anys que porta celebrant-se la prova. Felicitar ja per aquests 10 anys, 10 no? anys eh, de trajectòria, de millora sempre, en la participació, en l'organització i també en l'avanç sempre en la, la participació femenina. És eh, l'única prova que fa una aposta firme y voluntariosa y dinámica por ir incorporando cada vez más mujeres y con ese emblema de vamos a conseguir ser la mitad más uno, en este camino, la mitad más una, perdón. A banda de l'Adeuca València i también també s'ha previst un programa d'activitats paral·leles al llarg de tot el cap de setmana. Ponències, entrenaments i jocs infantils completaran l'inici del calendari esportiu del 2018 a la ciutat de València.